Una cosa. Vine, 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 que et diré un secret. Ho veus? No has trigat ni dos segons en acostar-te. Ets una xafardera. No passa res, no has matat a ningú. Pots dormir tranquil·la. I jo, també. Sabeu quin és el secret que ara mateix em moro per saber? El que li va dir la Selena Gomez de la Taylor Swift a cau d'orella als Globus d'Or. Ara mateix us ho juro que pagaria per una transcripció. Hi ha qui diu que tots nosaltres tenim tres persones a qui els diem un secret. Pensa des de casa quines són les teves. Mira, jo tinc el Genís, l'Alexandra, la Maria, l'Andrea, l'Adri, vale, genial, no sóc la persona, jo en tinc més, però en principi són tres. Hi ha secrets a tot arreu, secrets de la política, com per exemple la Cifuentes robant cremes, Monarques Marranos, la Letizia en Peixmina, aquesta et va agradar, eh? També hi ha secrets a les famílies, com per exemple el teu cunyat obrint un WhatsApp paral·lel abans de que es mori el iaio repartint l'herència o les iaies donant diners per sota la taula. També hi ha secrets entre les amistats. Ho sento, seré molt sincera. No em cau bé el teu nòvio. I també secrets entre parelles, que en aquest cas no us ho diré perquè el meu nòvio és molt fan, bueno, és supporter i segurament m'està mirant. They don't know that we know that they know. Una frase cruel, però de les meves preferides. La informació és poder i aquesta és la clau dels secrets. Però parlo dels secrets de veritat. Els nostres secrets en realitat són inofensius. Qui va matar la Lady Di? Qui serà el proper ministre de Defensa? Això són els secrets de veritat. No vulguis saber un secret d'estat. Ja sé que la incontinència verbal és duríssima i si ets com jo, segur que et sents la pitjor persona del món. Però jo sóc aquí per ajudar-te. De fet, algú un dia em va dir que explica els secrets perquè si no se li obliden. Em va semblar una brillant excusa. Apunta-la, aquest és el meu primer consell. Hi ha qui diu que saber guardar secrets és una virtut, però avui ho posarem en dubte. Hi ha secrets que realment no es poden explicar? Què arribaries a fer per protegir una informació? Per què, tot i això, tot i sabent-ho, ens n'anem de la llengua? Ja m'ha quedat clar que mirar el bolso dels altres és de mala educació, però què vols que et digui? A vegades jo ho faig, de veritat. El documental de Pujol és política o és cor? Avui ens deixarem estar de justificacions. Avui estan prohibides les 300 pàgines d'ontologia sobre la paraula telebrossa. Avui ens relaxarem. Avui hem vingut a divertir-nos i a parlar de secrets, de xafarderies i de confessions. I també et diré una cosa, si no vols que un secret se sàpiga, doncs no el diguis o li expliques al teu pare, que només se'n recordarà del 10%, i després, a més, confondrà tots els noms. Soc l'Alba Riera, benvingudes a la Torre. Quina tonteria porto, si fa patir no val la pena. Sé que ho fas amb totes les nenes. No vull perdre més el temps, xau. No vull perdre més el temps. No vull perdre més el temps. No vull perdre més el temps, xau. Comença una torre sobre una necessitat primària, si em pregunteu, que és la xafarderia. Per això m'he muntat un ministeri de tafaners, persones que m'acompanyen per parlar de secrets. Aquí ja veig alguns somriures. Al meu costat està l'Adrián Monterrubio. Hola, Adrián. Sí. Tu has passat per les redaccions i pels micros de Lectures? Lectures, ara estic en blau. Fent lectures, ara faig revista clara també i vinga, estic en blau. Vinga, endavant, endavant. Per tant, tens moltes coses a explicar-nos sobre els secrets. Alguna tinc per ahí. Alguns secretets notarem aquí. A l'altre costat, icònica amb les seves ulleres de sol, Laura Calçada, la tertuliana que Catalunya necessitava, i una persona que ens ha regalat 400 pàgines de secrets i confessions. Bàsicament, una persona que s'ha despullat davant de tot el país i no com podia sempre, faltar en aquesta taula. Quan ja servint programa, Laura Calçada. Ens traiem les ulleres. Gràcies per convidar-me i molt contenta de ser aquestes persones. Moltes gràcies a tu. A l'altre costat, Marc Andreu, tenia moltes ganes de convidar-te. El Marc Andreu ha estat tot arreu i tu no ho saps, perquè bàsicament és la persona que està darrere del que no sortir d'aquí, bueno, del Loft, sí, de l'Ixela també va estar. Vaig, és a dir, t'has tocat molta sí, info del cor i ens venia molt de gust tenir algú que ha estat darrere. Doncs aquí estic. Aquí cos, Alba, cos. Cos, és, ja ho hem vist. És que tota l'estona cos. Tot el rato cos. Al seu costat, mira, no, és que ho faré així. El futur té un nom i és Mar Vallverde. Així de clar us ho dic. La Mar, a banda de ser una persona llestíssima i estupenda i els millors loquets de Catalunya, i us els esteu perdent, seguiu-la perquè de veritat que no para de servir, té un podcast que és Radio Noia i allà hi explica, bueno, és un safe place per la gent d'internet i avui ens explicarà una mica tot què és aquesta cosa confessional que fem a través de les xarxes també. I al seu costat, Àlex Cubero. Jo diria que és el nostre The Crown House of Cards, o sigui, la persona que coneix tot el que passa als parlaments, als passadissos del Parlament, comunicació política, agència EFE, matins també a TV3, mm-hmm, però és que a banda, ha estat darrere dels guions del documental definitiu de la saga Pujol, que és la nostra monarquia, bàsicament. Totalment, la monarquia catalana. La monarquia catalana i també el de la reina Sofia, o sigui, tu tens... Bueno, totes les monarquies. Vaya feinada, sí, eh? Sí, tu, sí, tu dorms tranquil, aquesta gent t'ha... Safrets per tot arreu. Aquesta gent t'ha amenaçat en algun moment. Bueno, algun missatge ha rebut. Això m'agrada. Bé, començarem una mica així
En general, voldria saber si vosaltres sou persones que sabeu guardar secrets. I jo diré que sí. Saps guardar secrets? Perquè... Oh. No, no, no. Jo vull que tothom m'expliqui secrets. I si ara digués com... No, no, és que a mi se m'escapen molt ràpid. Jo guardo superbé els secrets, soc super de fiar, tothom que m'expliqui les seves coses secretes, que jo posaré l'orella. Perquè dono les vibres, jo crec, de que no sé guardar un secret i ningú m'explica mai res. I a mi m'agrada molt. Llavors vull deixar clar aquí que jo el sé guardar superbé, si això és veritat o no, és igual. Jo vull que la gent sàpiga que pot venir a explicar-me secrets. I a més per tu, doncs, és un desig personal. Per tu és una virtut saber guardar secrets. Bueno, no, és que, a veure, que sigui veritat això o no, és una altra cosa. Jo no ho diguis, això. Per tant, què hem de creure? Que és cert o no és cert? Que tu has de tenir les ganes d'explicar-me secrets perquè a mi m'encanten. Però és que hi ha una altra cosa, que és que a vegades perquè t'expliquin secrets tu has de comerciar amb els teus secrets. Vull dir, has de donar i has de rebre. Aleshores, això, jo crec que tots al final sabem quins secrets podem explicar i quins no, perquè hi ha secrets de primera categoria, de persones molt europees, que potser no toquen, i depèn aquí. Depèn aquí, clar. I hi ha secrets de segona divisió que pots comerciar més i explicar. Vosaltres diferenciaríeu entre xafarderia, coti per coti. I secret? Absolutament. Jo crec que la xafarderia és una cosa com més amarga de que tu seus i dius anem a fer safreig, anem a posar-nos al dia, anem a fer una miqueta de... posada en comú de les coses. En canvi, un secret és com una cosa més intensa de que tu dius, vinga, va, fem aquesta gestió de que jo m'obro amb tu. Sí, és veritat que jo entenc la teva posició, Mar, el que estaves dient abans, però anem a ser honestos, qui guarda secrets. Aquí tothom se'ns ha escapat alguna cosa i dir alguna cosa em sembla massa honest, perquè tots hem explicat moltíssimes coses, perquè és el que tu deies, és comerciar. Això que deies de la xafarderia és que és el que uneix, aquest moment uneix, el moment de la xafarderia. És que el millor de dir secrets és compartir-los, és que si no, no ho dius, és la gràcia. I sobretot la proximitat de les persones, vull dir, persones més properes potser sí que guardes secrets perquè tens més confiança, però si són persones Bé, això que has dit tu és molt més fàcil també. M'agrada que digueu això, que a més tu també ho has dit, perquè era una altra de les qüestions que ens venia al cap. Hi ha tipologies de secrets per vosaltres, coses que es poden dir, coses que no, per exemple, malalties, embarassos, operacions estètiques, banyes. Catalogueu el que sí que es pot dir i el que no. Es pot dir tot, però sempre estiguem amb a qui li dius. El meu adorat, Albert Serra, sabeu que estimo l'Albert profundament. És xafarder? A ell li agrada saber-ho tot. Qui no? És que qui no? Qui no? A qui no li agrada saber coses? Tu, Marc Andreu, que treballes allà darrere, ets igual de xafarder que els de davant, més, menys... Tots som xafarders iguals, però sí que és veritat que hem marcat algunes línies, la Marta Montaner, precisament, ara que ha tornat de la baixa, també ho ha marcat molt, és a dir, quan parlem d'embarassos, per exemple, donar la possibilitat d'aquesta persona, poder, de la persona famosa, pugui dir ella quan està embarassada i quan no, per no treure-li com aquesta cosa que és seva, saps? I això no és una cosa que la notícia. I és una cosa que la Marta ha posat sobre la taula un cop ho ha viscut ella. Exacte, quan ha tornat ha sigut, hòstia, estem fent les coses una mica malament en aquest sentit, no potser podem explotar-ho de la mateixa manera que ho estàvem fent abans que la Marta ha tingut aquesta també experiència vital, saps? Però, clar, tu tens a vegades persones que tu saps que et poden guardar el secret molt bé, entre cometes guardar, o persones que són absoluts comerciants, no? El que dèiem abans. Mestres, doncs. I després hi ha una cosa, hi ha secrets que els has de guardar sota clau, secrets d'amics, secrets de familiars, que poden fer mal a les persones, i hi ha secrets que cremen a les mans. Quan t'explica una cosa que dic, això ho has d'explicar. És que hi ha secrets que són un pes. També diré una cosa sobre el perill que tu estaves dient, que a mi és una cosa que a mi m'encanta fer, no perquè m'agradi explicar les coses de la gent, perquè moltes vegades em trobo i dic, ostres, aquest secret no l'he explicat a ningú. És veritat, eh? Que clar, dic, quina sorpresa. Però jo soc molt de dir una cosa, que jo crec que ens passa, segurament la gent no ho diu perquè la gent està com, hi ha aquest complex, aquesta cosa, però moltes vegades jo soc molt de, quan em diuen, bueno, això no diguis a ningú, jo dic, va, aquí l'he de dir. A qui li he de dir? A qui li he de dir? Aquesta frase és horrible. A qui li he de dir? Té un llistat de persones. A qui li diràs ara mateix? Jo pensant, ai... I els hi dius o no? Bueno, jo jugaré una mica a la carta de la Mar. Aviam, tampoc... A qui li he de dir? A qui li he de dir? És que m'agrada la primera pregunta. Hem de discernir molt entre xafarderia, secret... Ara, allà darrere, he parlat amb un noi que es diu Jesús, que teniu aquí a l'equip, i deia, molts secrets són... perquè hi ha les coses que no són políticament correctes, alguns pensaments que tenim que no són políticament correctes, no els són un secret, els guardem perquè ens fa com vergonya dir-ho, però ell ha dit, moltes vegades són el secret de moltes persones, que compartim coses però que ens fa vergonya. Exacte. I no es posa en comú, posava en comú, si és que ho estàs dient abans, comú, també, que, i és un secret, si jo faig això, ho tinc en secret perquè em fa vergonya, potser si ho comparteixes,
Secret és aquest lubricant que ens ajunta, que ens uneix a tots plegats. Hi ha algunes coses que no s'expliquen, i fent una miqueta com de recerca i coses així sobre els secrets, vaig veure com que hi havia ja 13 secrets que no expliquem mai a ningú, alguna cosa així. I quins eren? Pues mira, no me'n recordo de tots, perquè... Del barating, el que retinc, lo que fuera.com, però... Me'n recordo que hi havia coses que em va semblar bastant interessant, que eren com les filies sexuals. Jo crec que aquestes coses no s'expliquen, no s'expliquen no, a tothom. No, per molt que siguis una persona oberta i que t'exposes, hi ha moltes coses que te les guardes cap a tu i aniran amb tu a la tomba. Clar que sempre llavors et quedes marcat, perquè no em direu que quan veieu el senyor Baños no penseu en aquella cosa que... És l'únic en el que penso i em sap greu per ell. A mi em sap molt greu. Com, no, si això s'oblidarà, això es passarà. No es passa. No. O sigui, aquella pestanya, aquella pestanya que podria ser que estigués fent una recerca aquell senyor. Sí. No, bueno. Estava fent una anàlisi sobre la política que hi ha... No ho sabem, si s'estava doncs, masturbant, veient... És que és molt desagradable. Vosaltres, quan rebeu un secret, tu has començat a dir, jo el que busca la gent m'expliqui secrets. Sí. Què sentiu? Jo em sento poderosa. És poder. No? És poder, sí, absolutament. 100%. Sí, jo me'n recordo, Alba, quan tu gravaves a Ràdio Primavera Sound, FOMO... Un i alguns... minut de silenci per FOMO des d'aquí, sisplau. No, FOMO, que la gent que li agraden els secrets era la seva secció preferida de tots els podcasts del món. Perquè I la era... meva sepultura, també. Secrets, exacte. Els secrets que t'explicaries, pues, si et coneixes un a un amb tu, pues, tu me'ls explicaries, i si no, és com, ah, no he de conèixer l'Alba perquè me'ls expliqui, ara me'l puc connectar a Spotify. I després tu a vegades sorties i ens explicaves a nosaltres secrets que no havies pogut dir en directe, i jo em sentia, bueno, el millor dia de la meva vida, en plan, estic sabent el poder aquest, com de sobre que no ha passat la censura i tinc jo el poder encara més secret del secret. Vosaltres que més hi treballeu, quan us arriben exclusives, informacions importants, com us sentiu? És com, ui, ara què fem amb això? Jo mateix, doncs, jo crec que ho volem dir d'entrada, però sí que és veritat que ara, com que estem a Catalunya Ràdio, en horari de màxima audiència, el que no surti d'aquí, contrastem una mica i ja no només agafem una font, intentem que hi hagin dues fonts i que siguin de... A vegades també ens al final, vull dir que les coses que et diuen és ens diuen, vull dir, ja parlem de rumors. La rumoreria és molt important, Marc, altra. Una gran pràctica, no diré. Com... Però, Alba, realment, quan feies això de FOMO, et havien dit, escolta, calla ja. Per mi hi havia un tema de mala consciència. Que això és així. Si jo arriba... No t'agrada parlar de gent, és a dir, sense saber, més a més. Bueno, arribava un punt que no sabia on estava el límit. Em costava posar on estava el límit i pensava molt en, ostres, aquesta persona si de cop escolta això. I també el que passava en FOMO, que ara m'interessaria també saber la vostra opinió, és que era gent, i passa molt a Catalunya, el seu un país petit, que està relativament a prop. Llavors hi ha gent que tu després vas a un sopar on has de venir i te la trobes. Llavors jo patia, no?, en aquest sentit. Llavors hi havia un tema de tortura, però això potser és que jo m'autoflagelo molt i en aquest terreny. No, de fet, això és el que està passant a la Juliana ara. Dius, a la Juliana, si a la Juliana li està passant però... ara. Ella ho diu, això va dir, no? Que trobes la gent de la qual la parles. Gent. O no, o dos, la Rosalia, que la segueixi i li comenta coses. I a Catalunya, ella, jo quan... crec, a Catalunya també hem trencat en aquest sentit uns tabús, perquè moltíssim. Hi havia aquesta cosa de que no, a Catalunya no fem safreig, no això és l'Espanya... Complex, total complex. Però això és mentida, perquè i quan s'ha fet, per això he portat aquest llibre. Vida privada. Que qualsevol pàgina que obliu de privada us expliquen els secrets. I tots volem ser secrets. I tu dius que estàs al Parlament. Sí. Ara jo tinc un nou amic, que és en Francesa Dalmases, precisament. Ui. I tothom parla coses d'aquest senyor. Mira, tothom, la gent riu. Un generador de rumors i de... Generador de rumors! Sí. Tots són rumors. La veritat, només se sap però té, als ulls. Ja una cosa, els passius del Parlament és un generador global de només rumors. Només són rumors. Dir, jo a vegades estic als passius del Parlament fent la tarda, la ronda, també, i pots estar 5 hores, de les quals per aprofitar un quart d'hora de feina efectiva, i la resta és safreig. Safreig pur. Entre periodistes i polítics, entre polítics, i t'assabentes de moltes coses. I... Poca feina. No, això però és important. Encanta, és encanta, no, però és important perquè a la política moltes vegades pensem que les relacions personals, amoroses, sentimentals, familiars, no són notícia, no són importants en molts casos. Però què passa si a vegades sí que ho són? I si algú ha donat una feina a algú altre o ha donat un projecte a una persona perquè és la seva parella? És que, perquè i on es toca? On es toca en política i cor? Com ho tracteu vosaltres? Mira, et donaré un exemple amb les sèries documentals d'HBO. Jo vaig fer, com has comentat, una sobre la família Pujol i una altra sobre la Casa Reial. La família Pujol hi havien entrevistats que ens van parlar sobre una suposades amants de Jordi Pujol. Nosaltres vam decidir no profunditzar a la trama, perquè sí que és cert que Marta Ferrusola en el seu dia va anar a un programa de ràdio a desmentir que el seu marit tingués un amant perquè va dir que no era ni un Superman i que ell es passava 24 hores a l'any per Catalunya, que no tenia fortíssima. Temps de tenir amants. Vale. Documental Ferrusola, is in the own, està al forn només de la Ferrusola. No, va anar ella a desmentir. No, però podria tenir documental. Però...
no vam profunditzar perquè al final era important a la trama que ell tingués o hagués tingut suposadament un amant, tot i que ens donaven detalls. Sí. No en el fons de l'antigua. Però, sisplau, l'instinto. No, però en el segon documental, que era el de la Casa Reial, on vivien aquestes noies, i amb Juan Carlos, les seves amants, i sobretot la seva última amant, Corina Larsen, sí que va ser un problema de país, i va ser un problema polític, que gairebé fa caure una institució i posa en perill un estat. Perdona, però no, jo diré una cosa, nosaltres decidim què és un problema de país i què no és un problema de país, és que és veritat. Perquè abans estàvem parlant d'una cosa, per exemple, t'has posat l'exemple de la Marta. Digues per què havien de saber les amants de Pujol. Perquè s'ha de saber, és que tot s'ha de saber. Aviam. No hi han d'existir, no han d'existir els secrets. Saps qui estava en aquella entrevista de la Ferrusola? Pilar Eire. Aquesta, imperi romà d'aquesta taula. Aleshores, tu diries que no hi ha tanta diferència entre política i cor, al final. No. Tot és política, com diuen. No, perquè també moltes vegades la política es fa també des de les famílies i les parelles, i et sorprendria la quantitat de parelles entre polítics i periodistes, que també n'hi ha uns quants i no s'expliquen, i a vegades comences a fer connexions i t'assabentes de cosa. Tu vas fer grans connexions. Catalunya és molt petita. Clar, és un poble. I molt endogàmica. I no és negatiu, eh? No és que som pobres, són provincians. No, som un país petit, ja està. Però mira, jo no havia vist aquests senyors encara. O sigui, encantada, eh? Exacte. Escolteu una cosa. Abans, deixeu-me que torni un moment amb el Marc Andreu, perquè m'interessa també de quina manera vosaltres tracteu la informació. En cap, tu deies que la Juliana ara començava a estar una mica més preocupada. Vosaltres demaneu, clar, és un entorn que es toca molt, demaneu permís, com us treballeu la confiança dels famosos? Com es treballa la confiança dels famosos? I no només dels famosos, sinó de la gent que està envoltant dels famosos, que al final és això, doncs, parlant-los, vull dir que anant als esdeveniments i tenint bona relació, vull dir que res més. Perquè després no s'enfadin si tu parles d'ells o per aconseguir informació... Si s'enfaden ja t'ho diran, però igualment no deixar... La premissa de la Juliana és no deixar de dir una notícia... Si la tens, la dius. I els cafès, es fan cafès, totes aquestes coses? Tu has fet cafès? Es poden fer coses. I tant, contínuament. I això és per a fiar-me. És la meva vida, fer cafè. Quan quedes per fer un cafè, amb un polític, tu has fet cafès amb polítics? Ens pots dir alguns noms? No, de tots, de tots els nivells. Llavors, una mica aquest cafè és per generar-te la confiança i perquè hi ha certs polítics que decideixen triar-te tu. Perquè també són conscients. He fet cafès amb Pedro Sánchez, per exemple. Imagina't. Hot. És perquè et vegi. Anava a dir escrites. Et trobes hot, aquesta cosa. Home, sisplau. La Marta Pega. Jo trobo més hot, aquest hot. Responent a la teva pregunta. És a dir, tu com vas en aquell cafè? Què vols? No, és important perquè això quan vas a la facultat als estudiants de periodisme, diuen, però jo què faig quan vaig a un cafè? De què parlo? Parla de tot menys del que potser vas a parlar, perquè és cert que potser el primer cafè, el segon i el tercer no parlaràs de res periodístic, res de política, estaràs parlant de tu, com et va i no sé què, i què va passar, i amb la teva dona, no sé quantos, i tu et vas explicant i vas generant aquesta confiança. I després hi ha una cosa, que moltes vegades els polítics o les fonts no saben que el que t'expliquen és notícia, i tu estàs escoltant i estàs xerrant amb ell, i de sobte dius, sí, perquè l'altre dia vaig anar a veure no sé qui, tu fas clinc i dius, com? I no t'immutes, et quedes absolutament impertèrrit i vas escoltant i tu per dintre ja et bulla jo el secret que m'ha explicat i dius, ja està, ja tinc la notícia, la tinc aquí. I després dius, bueno, ja, jo què has dit? Tu creus que ho podríem explicar? I diu, no. Sí, mira, renuncio a tot l'altre que m'has dit i em quedo només amb allò. Va, ho explica-ho, però només això i no em citis. I aleshores tots posem fonts properes a fonts coneixedores. La font propera qüestió és la persona. Exacte, però m'he trobat en situacions que potser jo sabia com una informació i dic, ostres, jo sé això. Segurament es pugui gestar d'alguna manera perquè sigui una cosa còmoda per la persona perquè acabarà sortint. I dius, vinga, va, faig un àudio de WhatsApp. Escolta, que m'he enterat de tal, que estàs potser embarassada o que potser que t'has deixat amb la parella. Mira, jo ho podria treure perquè tinc unes coses molt fiables, però tenim una bona relació. Aviam, digue'm... No. Zero. És molt fort perquè tenim aquí periodista del Cori, periodista polític, i estic coincidint amb tot. Zero, exacte. És molt preocupant. No, però sí que la gent que dona aquesta informació... Tot és el desig, tot és el poder. Ha de saber escollir qui sí, qui no. Llavors tu el que fas és que la persona coneguda t'acabi escollint com a la persona que li filtrarà i que ho farà. Això sortirà. És que és això, però és que és veritat. Per què no ho fem? Per què no ho faig jo? Soc rigorós, ho explicaré bé. Per què no ho fem?
final es dona-m'ho a mi. Una explosió controlada. Exacte. I així no sortirà per tot arreu, potser ho agafarà no sé qui i ho farà pitjor. És el que deies, Marc, explica-m'ho a mi. Explica-m'ho a mi. I aquesta cosa de la mala consciència que he deixat anar allà. Ma, o sigui, vosaltres quan dieu un secret, ningú té remordiments, ningú té mala consciència. Jo crec que se te'n va amb el temps. És que no pots estar tota l'estona patint. Però al principi sí, que en tens una estona. Sobretot si t'exposes per rebre... Jo soc molt de que t'ho he explicat i dic ai, i després me'n vaig a casa i estic ai. Faig un WhatsApp potser a les 6 hores i dic, escolta, te'n recordes allò que t'he explicat? I és que potser era una tonteria per la persona. I fas una miqueta el recordatori i això sí que és pitjor. Jo des d'aquí recomano als oients que no ho facin. Si tu ho has dit ja... A petxugar, carinyo. Molt bon recordatori. Jo no estic d'acord, bueno. Sí, perquè fer el recordatori tornes a donar importància, m'agrada molt. Això és veritat. I també una altra cosa, perquè us expliquin, perquè t'expliquin coses també, un altre recordatori o una idea, sigues molt natural. I el que has dit, parla de les coses de casa, que no se'n noti aquest interès que tens per aquesta persona, que li vols treure alguna cosa, parleu de coses tranquil·les. I el que has dit de la gent que hi ha a l'entourage, a l'entorn del famós, que ells saben moltes coses, amb aquests t'has de portar molt bé, els assistents... Totalment. No, que vull marcar també una diferència en old school famosos i la nova generació, vale. Que això també és important perquè ara mateix els influencers, que també és el que toquem més nosaltres, el que no surti d'aquí, ja ho exposen tot ells a les xarxes. Ha canviat la manera de fer. Ha canviat molt, vull dir, aquests cafès que es fan amb persones d'un altre estil més madurs, doncs ara sí que no es fan tant aquestes trobades. Tot no, eh? Tot no, però sí que és veritat que... Ells trien... Hi ha tant fans i hi ha tantes coses a les xarxes que t'acaben explicant quin és el llibre i on se l'ha comprat. Aquestes dues persones han utilitzat la mateixa moto per anar de vacances. Això sí. Vull dir que ja tens tanta informació que et dona altra gent que a vegades és comentar-la o unir-la, sumar, saps el meme aquest dels punts? Exacte, ja està. Això té un nom i es diu cultura de l'oversharing. Estem una mica en l'època de l'oversharing. No sé si vosaltres creieu que hem normalitzat a explicar-ho tot. Ja no li donem tanta importància al secret. Mar, què en penses? Perquè tu, de fet, vas anar al podcast de Gent de Merda i vas afirmar que vivim en una societat confessional, directament. Sí, de fet, això jo em van convidar perquè... Bueno, és una història molt llarga, però allò de la societat confessional no m'ho he inventat jo, és com... Jo vaig recordar-ho... T'imagines, de sobte, jo m'invento el terme filosòfic. Jo recordo que durant una època em sortien moltíssims TikToks de gent anònima, en plan, una senyora enmig de Utah, Estats Units, explicant-me com el seu marit s'havia enrotllat amb la seva mare, o alguna borrada així, que jo pensava com, aquesta senyora, qui és? I per què sé una intimitat tan gran de la seva vida? Llavors vaig pensar com, màxim oversharing, o sigui, estem a una versió ja de que fins i tot sé coses superprofundes de gent anònima que viu a l'altra punta del món. I llavors em va recordar un llibre que jo m'havia llegit a la uni de Foucault, ara semblaré aquí, per formar la llista. Sempre necessitem per la llista, però... Falta una llibreteta la... com el Leo Espluga i tu apunta anònima. Diu Tecnologies del Jo, crec que només està en anglès, però... Fes-te més la llista. Encara pitjor, bueno, me'n vaig molt clar. I ell parlava això de com la societat de la confessió, no? En plan... la confessió més literal de tu anar a l'església i entrar a la caixeta del que es diu confessionari i et confesses al mossèn, però això té com una evolució, no? En plan, després d'això hi ha la secularització i llavors què, ja no anem a l'església, però continuem confessant-nos al psicòleg, a les amigues, a ta mare, a tu mateixa quan fas el teu diari. Això és una confessió versió no cristiana. Bueno, i els TikToks són quasi petites ficcions confessionals. Evoluciona això a... les persones públiques han de fer les seves confessions també públiques, no? Llavors que els famosos van a l'Oprah o van a la Ellen i expliquen que està embarassada i ensenyen el bombo per primer cop. Com llavors ja tenim la confessió... Tenen els seus propis podcasts, també, directament. Sí, els seus propis podcasts, confessió pública d'una persona pública, i llavors hi ha la versió més barroca, que és confessió pública d'una persona anònima, perquè es fa un TikTok i m'explica les seves intimitats més grans, de sobte, i jo ho rebo des de casa meva a Barcelona, en plan, vale, senyora... I això us interessa? Perquè en parlàvem a la redacció i hi havia gent de la redacció que deia, a mi, aquesta noia de Utah, la història que ha tingut o el que esmorza, no m'interessa. I jo els deia a altra gent, a mi m'interessa moltíssim. Però això també passa en quan estàs amb amigues i t'explica un coti d'una amiga seva que no coneixes, i és com la meva amiga del poble s'ha enrotllat amb el nòvio, i és com, és una mica el mateix, perquè jo m'ho trago igual. I no sé ni qui és. En plan, no sé qui és, però m'interessa.
abans, per exemple, va arribar un punt al principi dels 2000 que van aparèixer els realities, i clar, era una forma de consum de la vida privada de les persones molt heavy, i mai s'havia vist. De sobte et trobaves amb el Gran Hermano i et trobaves amb un Survivor i deies, però què està passant i per què m'està enganxant tant veure com altres persones interactuen? Bueno, doncs simplement perquè és una cosa que no has vist mai, és una cosa que no és ficcionada. De sobte ens veiem que, els famosos estan curant en salut i diuen, escolta, abans que algú ho expliqui, ho controlo jo, jo explico els meus stories, o dos, venc una exclusiva, sí, perquè hi ha una de pasta que flipes. Sí. I la tercera cosa seria que han virat molt les dinàmiques i per què de sobte ens trobem que aquests programes de la tele, tu mires les audiències de la primera i és la de les Tentaciones i dius, mare meva, brutalitat. Ara estan fent la setena i dius, ostres, no va malament, però uau, hi ha un canvi molt heavy. Per què? Perquè de sobte et trobes que a TikTok hi ha moltíssima gent que està fent el que deia la Mar, que és que t'estan explicant com de sobte el teu nòvio t'ha posat les banyes amb la del forn de pa, que és el que ha passat a l'Isla de les Tentaciones, i dius, però com és això? No? El secret ja no és... I et tornes viral i et fas famós. Mira, m'agrada molt que diguis això de que s'està devaluant. Creieu que pot haver un efecte rebot i després de l'era dels oversharing tornem una mica a la privacitat? Que al final la privacitat avui en dia és un luxe. I això precisament ho llegia en un article que es diu que afirma la Marita Alonso, Parelles silencioses, a Essa Moda, on explicava que ja a Hollywood hi havia jutgesses expertes en divorcis silenciosos perquè moltes parelles d'allà, d'aquella indústria, per tant suposo que acabarà arribant aquí, arrel de l'era de l'oversharing volien tirar cap enrere i ha passat com la parella dels Smith, que portaven 6 anys o 7 separats i no ens n'hem enterat fins ara, i això comença a ser una estratègia que està sobre la taula. Creieu que pot ser que passi? Jo crec que els famosos sempre hi ha hagut alguns que valoren més la seva intimitat i llavors pues, fan això de pues, la jutgessa i que ningú s'enteri o no sé què. Hi haurà alguns que depenen més de ser exposats i llavors no, faran més públic. Però sí que veig un canvi en això, en plan, estem en una versió tan barroca de l'oversharing que les noves generacions, tipus la generació alfa que li diuen, crec que alfa faran... Era? Crec que sí, alfa? Perquè ja és generació Z, la següent serà l'alfa. I si ho va dir l'Aitana en el seu nou disc? Exacte. Ell els va crear. Pues aquesta nova generació crec que els hi fa cringe aquesta sobreexposició, en plan... Perquè ser tot sobre tu. Ai, doncs m'encanten, els abraço. Són monos, no? Generació alfa, el que s'està especulant és que pues, tindran com avatars que no... Pues, no, això sí que no. Ui, avatars, això és no, rotllo no, cibo. Espera, he dit que la mare era el futur. No avatars en plan blaus, homes. Sinó en plan, vull dir, a la foto de l'usuari serà un dibuix de l'Snoopy o alguna cosa així. O no tindran el nom i tindran com el fotolog que teníem com un pseudònim. Una foto el dia amb un pseudònim. S'amagaran. Lo de màscares, com a Venècia, com els vots de Twitter, bàsicament. Però és veritat que ara parlàvem de les diferents maneres de fer safareig o cap on estem anant, i és una pregunta... Nosaltres volíem evitar el debat de ens hem de justificar perquè fes... entenem que estem en altra pantalla, vale? Però sí, és veritat que ens preguntem si hi ha maneres i maneres que amb vosaltres connectin més. Per exemple, les Hijas de Felipe, per posar un exemple, ja es fan safareig, però amb mil referències històriques, tal. Llavors és com que, a banda d'escoltar safareig, et creus més llesta. Després no te'n recordes de res, però tu et creus més llesta mentre l'estàs escoltant. I altres, que és el safareig més ras, com podem fer que no surti d'aquí, o altres seccions. Creieu que encara es distingeix, encara ens fa més vergonya acceptar que escoltem una cosa i no l'altra, o ja tot està per igual? Moltíssim, i jo crec que es distingeix també, és una qüestió generacional. Jo quan vaig començar a fer cor, me'n recordo que em deien com, ostres, és que potser tu no ets la figura per fer coses de casa reial, no perquè no m'interessi, sinó perquè... pel simple fet que quan, jo què sé, Letícia es va casar amb Felip, jo tenia 3 anys, saps? Llavors és com se m'escapen coses. Sí que veus una diferència en què, fins i tot, ja et parlo des del meu punt de vista de com ho visc jo a la feina i en termes professionals, et trobes que sí que hi ha famosos de primera, famosos de segona, la casa reial seria com una cosa molt top que s'ha de cuidar o s'ha de vigilar, perquè després et trobes amb trucades i notificacions que ha passat. Clar, després pues, ja vas agafant rodatge i ara faig moltíssimes coses, però sí que en un principi vius una mica com el tema aquest de, ai, pues una Laura Escanes, que dius, ostres, pues hi ha el tema de... ara Álvaro de Luna te treu una cançó i et critica, Shakira s'enfada i tal. Però hi ha una diferència molt gran i també jo em trobo que parlo amb gent de la meva generació i potser perquè jo sóc un friki i m'hem passat tots els documentals de oh, Letícia, però com ves esta gestió de Letícia? I jo parlo amb les meves amigues i em diuen, és que no tinc ni idea de Letícia, res. Potser és en generació... En canvi, si presentes els safareigs d'una altra manera... Home, absolutament, exacte. Llavors no hi ha famós de primer i de segona, sinó segons el teu no, ambient... No, crec que és la percepció que hi ha, potser, des del món del periodisme del cor, Jo no trobo que hi hagi famosos de primera ni de segona. Però tu, per exemple, Marc, que segueixes molt el safareig anglosaxó... Sí, jo m'imagino més com esports, no? En plan...
t'agrada molt el tennis, doncs m'agrada molt el safareig reial. T'agrada molt el futbol, doncs m'agrada molt el safareig anglosaxó. Llavors és com, dintre del món del safareig hi ha gèneres que tu et pots agradar-te més o menys. Si més alta i baixa cultura, són gèneres. Crec que sí, 100%. O sigui, m'imagino més així jo. Llavors, com, jo per exemple sóc addicta a tot el que és com això, en plan, Estats Units, perquè m'imagino com si fos un país de mentida, en plan, són com personatges tots inventats. Llavors el morbo no és tan dolent, en plan, si és com que són inventats. Si ho fas per sentir-te millor. Sí, crec que és inconscient, eh? O sigui, no és com allò en plan, uf, no puc consumir si aquests influencers de Barcelona estan junts o no perquè em sento malament, sinó inconscientment vaig cap allà. Tornem una mica a les vostres feines i als vostres rols. Abans d'acabar m'agradaria aprofitar una mica més el vostre dia a dia. S'ha de tenir alguna qualitat en concret per dedicar-te a això? Has de tenir sang freda? Has de tenir contactes, has de tenir contactes. Sí, bàsicament són relacions personals, gestionar relacions personals, perquè al final per tenir secrets els han d'explicar i aleshores la gent ha de confiar en tu i confiar en tu. Hi ha moltes vegades el debat si els periodistes i, per exemple, les fonts, sigui quina sigui, poden ser amics. Jo crec que és difícil ser amics, però sí que pots tenir bones relacions personals i trobar aquest intercanvi d'informació, a vegades interessat, a vegades desinteressat o per casualitat, i aleshores jugar amb això. I és sobretot contactes, ser el que comentava l'Adrià. I ser en alguns llocs, perquè ho sentiràs, de vegades se'ls escaparà. També en certs llocs, aconseguir entrar. En tu fiesta me colé, amiga. En els diferents llocs on heu treballat hi ha polítiques del secret, és a dir, m'imagino que lectures no és el mateix que el que no surti d'aquí, el tractament que solem, o el Parlament. O l'Amblau. L'Amblau. I sobretot també lectures que... Perdó, però lectures posa preu als secrets, que això també és molt interessant. Saber com ho gestionen i qui és la persona que compra el peix i diu aquest llobarro val tants diners. Clar, mira, jo diré que hi ha una dicotomia molt grossa que trobo entre el digital i el paper. El paper és una cosa que en un moment va aparèixer algú i va decidir vendre una exclusiva del meu casament i de sobte tot això es va revaloritzant i tal, i ara s'està devaluant també molt, perquè també, què passa? Que amb les xarxes socials de sobte potser una parella volia vendre estem junts i què passa? Que te'ls has trobat, doncs jo què sé, Anna Castillo i Álvaro Mel a una bolera. Dius, ostres, doncs quina merda si ho volíeu vendre, saps? Perdó, quin desastre. I clar, això ha canviat moltíssim. Sí que moltes vegades hi ha interessos de sobte, doncs, no diré noms de ningú, però... Digues. No puc. Però en algun moment sí que dius, ostres, aquest famoset s'ha enfadat una miqueta i no ens ve bé que estigui enfadat. Pues per què? Ai, de sobte ens ha enviat que li ha passat aquesta cosa tan bona i ens l'ha enviat a nosaltres, pues ho fem. Però simplement perquè ho has d'equilibrar. Evidentment, jo he trobat també una diferència molt grossa del que estàvem parlant abans entre treballar per un mitjà estatal que per fer un d'aquí només Catalunya. En blau entens la incomoditat de la gent? Absolutament, l'entenc i amb tot el respecte als meus excompans d'allà i jo m'agradava molt fer l'en blau. Hi ha molta qualitat. He llegit alguna, està molt ben escrit. Sí, vam fer un teu. Ja ho sé. I el que veu fer estava bé. El que era aquest el que li agradava. No. Digue-ho. No, a mi no tinc cap mena d'interès en sortir de blau. Mira, em penso... Però escrivia, estava ben escrit. Jo et diria una cosa, i és que crec que l'en blau s'ha de llegir com perquè és un vertical, d'acord, molt llegit, dins i fora de Catalunya. Bueno, és el que hi havia. Sí, el que sí, evidentment, i em sembla superguai que hagi sorgit el que no surti d'aquí. És molt diferent. Diferent en quin sentit? Perquè és una cosa més nova, més d'una generació nostra, i crec que està fet en un format molt diferent. I el que tu deies també, que vosaltres el fet que els famosos ja ho parlen a les seves xarxes, vosaltres ho recolliu i doneu l'opinió, o sigui, us faciliten la feina en aquest sentit. Opineu sobre el que ha passat. És diferent que treure exclusives. I també, a vegades, vull dir, en blau tampoc treu exclusives, sinó que comenta una foto que penja a Instagram. Algunes sí, com tothom, però vull dir que la majoria també és comentar coses posant-li molts adjectius. El tractament i el to és important. L'únic que jo volia dir era que t'insistis en el to. Jo crec que és el que potser l'en blau a vegades superen línies de dir... Bueno, això hi ha cadascú que escrigui el que vulgui, jo ho he pensat i no s'ha estat cap. Hi ha hagut polèmica a vegades en molts i ho he viscut allà i he vist molt de prop conflictes i coses amb gent i jo n'he tingut conflictes amb gent perquè, bueno, què passa? Que jo crec que s'ha d'entendre això i ara potser ho llegeixo d'una manera diferent estant-hi fora,
crec que l'Enblau s'ha d'entendre com a entreteniment, crec que hi ha un biaix ideològic espectacular també, que és superrespectable i superlícit, i que simplement no s'ha de pensar que això és periodisme del cor, és que no és ni periodisme del cor, perquè crec que, no, crec que parla de personatges del cor, parla de la reialesa, parla dels famosos, parla de famosos de Catalunya, que això està molt guai, això no es fa enlloc. És crònica social, exacte, però també té un punt d'entreteniment molt diferent. Agradi més o menys, hi ha aquest punt diferencial. Crec que és molt difícil també fer l'Enblau, perquè et posen... Per no repetir titulars, perquè sempre és el mateix contingut, vols dir. I has de buscar diferents maneres de dir-ho. Aquí tenim. No, però si vols defensar el que no surti d'aquí, a mi el que no surti d'aquí m'encanta. Si tothom mira l'Enblau, si ningú nega això, tothom mira l'Enblau i es demostra segurament pels clics i tot això. Però sí que és veritat que es nota molt que és un contingut molt editorial i que a la persona que està darrere, que com a mínim hi posen nom també als articles i estan firmats, que això Marc Villanueva tothom el coneix, sí. i els altres companys, bueno, vull dir que tothom se sap que hi ha aquesta persona. Està també molt bé queda molt clar de quins personatges els hi cauen més bé i a quins personatges els hi cauen més malament, i llavors ja estan com tots a la palestra. Exacte. I això la premsa del cor ho fa, aprofita també el poder que té com per... És que això passa sempre, perquè hi ha interessos. Et caigui millor la gent o pitjor. Exacte, és que hi ha interessos. Ben pensat. El secret es belluga sol, al final. Laura, el secret es belluga. I ja l'enganxarem. Abans de tancar, m'he deixat una cosa important que va dirigida directament a tu. Tu, com dèiem, 400 pàgines de confessions. 388. No, i era molt més llarg, en realitat. T'has despullat. Sí. Què se sent després de despullar-te? Que vas molt més còmode. És que hauríem de ser tots una mica més nudistes. Si tu t'has quedat a gust, eh? No hi ha patiment, no hi ha tasca. Diries que la valoració és... Hi ha molt patiment, perquè evidentment, doncs, si no hi havia relació amb en Miquel Calçada, encara n'hi ha menys. I això és molt dur. Uh-huh. El meu pare no en vol saber res de mi. I ja no tinc... ja no hi ha problema. I... Tu tenies sensació de sacrifici a l'hora d'escriure el llibre, de que passaria després, diguem? No, perquè jo no hi pensava en el que passaria després. Perquè quan et poses davant del full, tu escrius... I surt el que surt. I un periodista fem qualsevol. La nostra feina la fem cegament i la fem tan bé com sabem. I la meva també és posar paraules una darrere l'altra. I garlar, m'encanta garlar. Però m'he quedat... Ara estic molt orgullosa d'haver acabat aquest llibre. És un orgull i és un prestigi que et dona. Escolta, el paper... El que està escrit, eh? O sigui que tot i la barreja d'emocions prevaleix l'alliberament i l'orgull. Però parlaves de parlar dels secrets. Home, és això, si és fotut per això. Ara, a veure què t'expliquen, a veure on... A veure... Com serà el segon llibre? Perquè el segon llibre vull parlar d'un personatge... Tothom vol saber coses, seguir sabent coses de la Laura vull parlar Calçada. D'un person... A mi m'han arribat sapreixos de la Laura Calçada. Encara no s'ha explicat. No, però què t'ha arribat? No, els diré. No, digue'l. Ja ha generat, ara ha generat interès, no? Doncs això és el secret. Això és el secret. El secret és això, eh? Acaba de fer la promo. Abans de tancar i molt breument, m'agradaria saber quina notícia del cor us agradaria donar a la vostra vida. Polítiques no sé, però m'agradaria tenir un safreig d'Alba Riera. Ets una persona amb molts gossips i home, tenir un encara que sigui ara s'han quedat tots aquí dins. He perdut un d'una nit de polo o de la Paloma, que ara sí que la Paloma està però, més a moda, com que soc la presentadora, això pago el que sigui no val, no val. Com per exemple, mira, jo sí que tinc safrejos polítics. Molt bé. Home, perdona, però tu... Però què ets? Una cosa que no hem comentat dels secrets, sí. Que crec que és important, que és això. M'encanta aquest final. Oi que tots ara voleu saber? Exacte. La reacció de la gent és important. Està molt bé, està molt bé. Però és veritat. Ben jugat. Hem parlat molt de com guardem secrets nosaltres, però també com la resta de gent... No hi ha cosa que et doni més ganes de saber que quan ve que una cosa a la que no pots accedir o se t'està mostrant que no podràs saber mai com és veure algú dient-li alguna cosa a l'orella a la persona al costat. Això et mata. I així acabem aquesta tertúlia. Moltes gràcies, Ministeri de Tafaners. M'ho he posat tan fàcil, ha sigut genial. Espero no anar sola i que tu vagis sol. Pots deixar-me de seguir, please? Quina tonteria porto. Si fa patir no val la pena. Sé que ho fas amb totes les nenes. No vull perdre més el temps, xau.
Segona tabarra amb la Blanca Aguilera. La veritat és que em fa especial il·lusió que la conegueu i que hagi vingut a la Turra. Primer, quan la vaig contactar, pensava que em diria que no, perquè no és que em vulgui posar quantitativa, i ni en plan Black Mirror. Però la veritat és que la Blanca té molts seguidors a TikTok, que té quasi bé 1 milió de seguidors, perquè ella es dedica a fer vídeos explicant xafarderies i curiositats històriques, que de fet, Blanca, jo m'atreviria a dir que tu has construït els nostres imperis romans. Vull dir, en el seu TikTok hi trobareu vídeos de la mitologia de Salzburg, boníssim, cancel·lant personatges històrics, referències històriques als globus d'or i en realitat, en general, als vestits de gala, sí, que porta, inclús l'amant de Felip V, vull dir, aquí en tenim una mica de tot. Sí, una mica, poti-poti. Una mica de poti-poti. La Blanca normalment grava els seus vídeos en una habitació que per mi és icònica i és molt característica, és la típica habitació, dic típica perquè a mi em genera molta tendresa, on hi ha totes les postals que es nota que has comprat a llibreries de museus, ets d'aquestes persones. Sí, intento ser Pinterest, si ho aconsegueixo. I flors seques, també per allà. I has vingut aquí a explicar-nos totes aquestes curiositats. I avui era el dia perfecte perquè s'estrenés, perquè nosaltres venim de parlar de secrets, però tu una mica ens vens a explicar que aquests secrets han existit tota la vida. Sí, sí, sí. T'he presentat bé? Sí. Vols afegir-hi alguna cosa? No, jo veig bé. Ho veus bé? Doncs comencem. A més, tu volies encetar la conversa parlant del concepte postveritat. Sí, la postveritat és una cosa molt interessant. Primer de tot va ser una expressió que va ser l'expressió de l'any del 2016. Vale. És aquesta doncs, petita mentira, mitja veritat o veritat sesgada que te la diuen tant, te la repeteixen tants cops que al final del teu cap pensa, vale, deu ser veritat, i ho assumeix com una veritat. Val, o sigui que no és que sigui piadosa, és que és sesgada, vull dir que té una mica de perills aquesta postveritat. Sí, sí, és intencionat, generalment. És intencionat. De fet, ara això em feia pensar en el pati del col·le, no? Sí. Jo quan a l'escola, quan era petita, passava molt això de la postveritat sense que sapiguéssim que es deia així. Recordo quan va començar a córrer el rumor de que la cantant de Papi Chulo s'havia mort, que el Nobita havia entrat en coma i que Doraemon era un somni. Sí, això era la postveritat, una mica? És una mica això. Això sí, era la postveritat. És una mentida de pati de col·le, potser. Doncs mira, en versió actual, i quan la Blanca em vaig veure una mica del que voldria parlar, de seguida ens va venir al cap a la redacció un llibre que us recomanem des d'aquí, que és Leia, Rihanna i Trump, on expliquen una mica això versió internet, és a dir, els de Projecto Una expliquen a l'estratègia All Right, que l'estratègia All Right, segurament no ho he pronunciat bé, és una mica el que passa a les xarxes de quan llancem informació ofensiva, una mica de porqueria, de bullshit, sí, perquè s'entra... es barreja amb els comentaris, es genera una mica el caos i tu no sàpigues què és cert i què no és cert. Clar. I això encara ho podem tirar més enrere, sí, o sigui, hi ha momentassos històrics, secrets no ben guardats, exacte, mentides històriques. Sí. Val. I quines ens vols explicar avui? Vull començar per la Maria Antonieta. Uf, vinga. Imperi ja romà, eh? Jo ja m'estic posant còmode. Maria Antonieta. La Maria Antonieta, quan tu penses en ella, penses, sí, doncs jo què sé, perruques, vestits, sí, guillotines, però també penses en la frase de que comen pastel, que en francès és, i ho haig de llegir. Home, i tant. És qui li mongé de la brioche. Qui li mongé, sí, de la brioche. El francès del Mercadona. És a dir, a més és brioche, no és pastís. Sí, exacte, vale, això és un altre tema. Clar, és una de les frases que més s'ha popularitzat i a més també ha sentenciat una mica la imatge de la Maria Antonieta com una dona frívola, capritxosa, com molt distanciada de la realitat i fins i tot mala persona. Però el que passa és que això la Maria Antonieta no ho va dir mai. Tot comença amb Rousseau, que és un filòsof que té unes idees que influencien moltíssim la Revolució Francesa, que justament volen derrocar la monarquia de la Maria Antonieta. I va dir que això ho va sentir d'una reina molt poderosa. Es va quedar aquí la cosa, però clar, això va dir que era del 1767. En aquest moment la Maria Antonieta no era una princesa, no era una reina ni res, tenia 12 anys. Vull dir, és impossible que hagués sigut ella. Total. Llavors, la raó per la qual pensem encara avui dia que aquesta frase de la Maria Antonieta és per un escriptor francès que es deia Jean-Baptiste Alphonse Carr, que 50 anys més tard de la mort de la Maria Antonieta va dir que sí, això va dir la Maria Antonieta. Ho va decidir ell. Sí, exacte. Clar, vull dir... I com en aquell moment estava en post-revolució francesa i tot això, va ser l'eslògan perfecte doncs, per donar aquesta imatge de que la monarquia era aquesta cosa tan frívola, que pot ser que, o sigui, realment ho era, però aquesta frase no la va dir la Maria Antonieta, potser de fet el Rousseau s'ho va inventar i va dir-ho de sí, sí, ho va dir una princesa, tal, no me'n recordo molt bé del nom, saps com que em deien, sí, m'he liat amb no sé qui, però va a un altre col·le. Però un altre, exacte. Em sembla un bon cíbil. Doncs és aquest rotllito. I per què tanta importància aquesta frase? Perquè és tan greu que havia dit? Havia dit que mengin un pastís. Clar, la cosa és que això se suposava que ella ho va dir quan algú dels seus súbdits li va dir que el poble estava passant gana, que no tenien pa, i la tia va dir, no, doncs que mengin pastís, si no hi ha pa,
doncs que mengin pastís així de fàcil. Clar, això dona una imatge molt lletja de com la Maria Antonieta. Molt despòtica. Sí, exacte. Una mica de sobrada, i ella en realitat no ho era tant, segurament. Bueno, això ja no ho sabem això tant. No ho sabem. Clar, això hi ha diferents fonts que diuen diferents coses, però sí que és cert que el que mengin pastís no va dir ella, de fet és el que dius tu. De fet, no té ni a veure amb pastissos, té a veure amb brioix. Era un pa molt car en aquell moment, però no era un pastís. O sigui que una mica així en resum, qui estava darrere d'això era el Russo aquest, que vindria a ser un CEO d'agència publicitària de l'Avui i va decidir crear aquest eslògan per carregar-se a la monarquia. Sí, sí, d'acord, sí. D'acord, d'acord. De fet, aprofito per comentar-vos també, si algú li interessa des de casa, que hi ha un llibre que és de Segona Perifèria, Maria Antonieta, es diu, per fer cert, aquí sí que m'hauré de llegir, de l'autor Stephen Zweig, que precisament el que explica és de quina manera la Maria Antonieta ha acabat sent una figura immortal precisament des de la llegenda, des de totes les històries que s'han generat a través de la seva mort i que tampoc sabrem mai si són veritat o no. Però aquesta postveritat, aquesta llegenda, és precisament la que la converteix en una icona i una figura immortal. I està bé aquest llibre perquè surt dels tòpics que ja sabem. No? Que xulo, molt xulo. Qui més? Qui més? Doncs vull ara parlar de Napoleón. Ui! I la seva alçada. Mira, em ve molt bé aquest tema, perquè a mi Napoleón una mica com que m'havia sigut igual durant tot aquest temps. Clar, i tens present la seva alçada. Sí, perquè tothom deia que era molt baixet. Vale, la cosa és que Napoleón media 1,68, vale, que és una alçada estàndard. A més, en aquell moment estava 4 centímetres per sobre de la mitja, que era 1,64. I també, això vol dir que realment era més alt que altres personatges històrics que no recordem per la seva alçada, com per exemple, era més alt que Franco, que Mozart, que Alexandre Magne, que per cert és el meu crush. Des d'aquí sí, és el teu crush. Sí. M'encanten els teus crushes, la veritat. Mai ningú m'havia dit que Alexandre Magne fos el seu crush. Sí, ja t'explicaré. Després, Chaplin era més baixet que Napoleón, Beethoven, Picasso i que jo mateixa. Era la que havia de dir aquí. I tant, tu fot-la. Aquí van passar dues coses. Bueno, van passar tres. Per començar, ara són més alts que en aquell moment. A mi aquesta notificació no m'ha arribat. Però bueno, no passarà aquest upgrade, a mi no m'han avisat. I després hi ha un tema matemàtic i un tema de premsa. Comencem pel matemàtic, i així ens traiem de sobre els números. Clar, parlem de números. El que va passar és que vam canviar de polzada francesa a polzada anglesa. Aleshores, Napoleó va perdre 10 centímetres, que en realitat és bastant. Home! Clar. És a dir, que li deien baixet en realitat per un tema simplement de factors de canvi. Conversió. Ostres, sí, sí, vale. Sí. També el que passava és que sempre estava amb la seva guàrdia imperial, que la gent normalment allà media 1,80. Aleshores, les comparacions, doncs clar, no ajudaven massa. I després està tot el tema de la premsa i de la caricatura. Llavors, jo et vull presentar a James Gilray, que era un caricaturista britànic, que el que volia és que la gent britànica no tingués por a aquest militar francès que ho estava patant tant per Europa. Aleshores, el que va fer va ser representar Napoleó com un nen que tenia rebequeries, que era molt baixet, i això es va estendre per Europa i ha arribat fins avui dia, de fet, i encara seguim pensant que Napoleó era molt baixet quan és un tema de números, de caricatura i de postveritat, en realitat. Haig de dir que en aquest cas no em sap gaire greu, si crec que s'ho té merescut, perquè això no és postveritat, això és història universal, perquè les cartes surt que el Napoleó era un manipulador amb la Josephine. Això també és veritat. Jo no sé què va acabar passant, però nosaltres aquí sentim Josephine i era una mica misògen i a més li havia fotut molt les banyes, això sap aquesta correspondència. Així que s'ho té merescut, s'ho té una mica merescut. Em sembla molt bé, em sembla molt bé, estic d'acord. Tenim més personatges històrics que van patir la postveritat. Exacte. Vull parlar de la nostra Joana la Boja. Oh! Pobreta meva. Era la Juana I de Castella, filla dels Reis Catòlics. Som fans aquí de Joana la Boja i crec que seria un crush històric per també. Tu. És un crush històric. Llavors, clar, tenim aquesta història de que Joana la Boja doncs estava boja. Però realment estava boja? Doncs realment va ser un tema de postveritat, de safrets d'uns homes que volien el poder que en aquell moment tenia la Joana. Llavors, tenim a tres homes molt importants a la seva vida. Comencem pel Felip el Vell, Felip el Hermoso, que no ho era pas, ho haig de dir. Que era ho sento molt. Mira, vull dir, les coses com deixi, són. Ja està. Que era el seu marit, vale? I també era un fuckboy. Aleshores li posava molt les banyes, amb tot el gaslighting que això comporta, i de fet aquest home tenia la fama de no rebutjar cap proposta hot. Aleshores, clar, amb aquest gaslighting, amb aquestes banyes, doncs és normal que potser no estiguis molt estable mentalment. Jo l'entenc. I clar, és el que t'anava a dir, que la Joana era una mica aquella amiga a la que hem d'abraçar, mimar i cuidar, perquè la pobra ens ha escollit bé, si és que no és l'única, ens ha passat a totes. Total. Llavors, també el que va passar és que de cop i volta la seva mare mor i hereta un territori brutal, o sigui, és aquella Espanya on mai s'hi posava el sol, i això és moltíssima pressió per ella. A més, la premsa ja estava dient que estava boja, que era inestable. Tot el tema d'estar tota l'estona com amb hipervigilància, doncs és el que et dic, provoca una mica d'inestabilitat emocional, és normal. I per una altra banda, també passa que quan mor la seva mare i quan ella hereta aquest territori, el seu pare s'emprenya.
Llavors, en aquest territori, ja tenim a dos homes una mica rabiosos. Que cap dels dos volien ser ni el pare de, ni el marit de, com ens passa molts cops a les dones. A les... És a dir, de moment tenim un fuckboy, un fuckboy. I una mare. Bueno, una mare morta. Vale, tornem. Aleshores tenim un, un fuckboy i un dol. Exacte. Vale, això amb motius, bueno, vull dir, a qualsevol ens poden tornar boges aquests motius. I a més, clar, tenim el dol de la mare, que aleshores hereta el territori la Joana, i el seu pare diu, jo també vull aquest territori. Mm. Aleshores també es posa una mica rabiós. Amb la filla. Clar. I per una altra banda tenim el fill de la Joana, que era Carles I, que tenia 17 anys, i clar, va dir, jo també vull això, saps? I llavors ja tenim a tres homes rabiosos. Què passa? Que un d'aquests mor. El Felip mor. Vale? I a la Joana li afecta moltíssim. Per exemple, fan una processió de dura 8 mesos la processió amb el seu cos i la Joana està allà embarassada però seguint el cos caminant aquests 8 mesos es posa a parir a meitat de camí. És un drama, és un drama. I clar, això ho aprofiten el seu fill i el seu pare per dir, veieu com està boja que està aquí perseguint el cos però del... Però qui eren aquesta colla? Clar, clar, vull dir, eren una persona de la seva impresentables, però bueno... El que van fer van ser tancar-la a una torre... Bueno, la torre no, era un palau. Se queda molt bé dir torre. La una... Si nosaltres apretem una mica més el relat dramàtic, que en realitat estem a fora de la... El van tancar una torre horrible, fosca, amb granotes. Era un palauet i va estar tancada 46 anys fins a la seva mort. Això sí que és fort. Llavors, això no és postveritat, això és realitat. Exacte. Llavors vam... així va ser com van poder regnar el seu pare i el seu fill. Clar, però realment estava boja o pot no? Pot ser que el problema de la Joana a la boja fossin els homes? Perquè aquesta seria una mica la conclusió. Efectivament. Doncs mira, precisament agafant el fil de la Joana a la boja, m'agradaria recomanar-vos, sobretot a tu, perquè crec que et pot interessar, la carta que fa la Mònica Lewinsky 15 anys més tard, després de l'escàndol amb Bill Clinton, va fer una carta oberta al Vanity Fair. I això precisament per què ho va fer? Doncs denunciava tota la història de la postveritat també i de quina manera es va utilitzar, doncs, una relació de poder, la vulneració del dret a la intimitat, que en realitat és el que li havia passat a Mònica Lewinsky, de quina manera es va aprofitar per una estratègia política i des de l'opinió pública per humiliar-la, no? Vull dir que es va transformar el relat, perquè a més, moltes vegades en aquesta postveritat em fa la sensació que sempre rema a favor del debat dominant, diguem-ne. Sí, sempre acabem patint nosaltres la part més... pesada, més realment. Pesada. I precisament per això volíem recomanar el text de la Mònica Lewinsky, perquè trobo que per la petita venjança que va poder fer, diguem-ne, perquè no en va poder fer molta, que és una carta al Vanity Fair, doncs escolta tothom a llegir-la. Sí, exacte, molt bé, molt bé. Doncs, Blanca, vols afegir alguna cosa més? Sí, jo et volia preguntar, ara que sabem tot això. Sí. Tu, de Joana la Boja, què penses? Estava boja o la van fer que estigués boja? Jo perquè, crec, clar... Jo crec que la van tornar boja. És que la van trair tres homes, el seu pare, el seu marit i el seu propi fill. És exacte, fora, i una cosa està boja i l'altra és que tornin boja. Exacte. I moltes vegades estàs boja perquè t'han tornat boig, perquè mai preguntem què havia passat abans. Exacte. Això és important. Doncs moltíssimes gràcies, Blanca, ha sigut un plaer tenir-te aquí. I tu ves buscant informació tal per la propera perquè volem més safrejos històrics. Perfecte. Moltes gràcies. I a tu et veig la setmana que ve. Gràcies. He marxat a un altre lloc.